El club de tenis taula Cardedeu va demostrar el seu lideratge i la seva superioritat guanyant diversos partits. Estem aquí al pavelló dels Graners fent una fase del torneig Promeses, que aquest torneig és un torneig de la Federació Catalana i que serveix per intentar que la Federació tregui nens al món de ping-pong i que coneixem una mica aquest esport, que no és gaire conegut aquí. Això és una fase per equips, com es pot veure. Hi ha diferents fases d'individual, dobles i per equips. Aquesta és una per equips. Cada mes es fa una i ara queden dos o tres només i acabarà aquesta temporada. Durant el matí es van jugar diverses modalitats de joc, des de dobles fins a individuals. Bueno, nosaltres entrenem sempre el mateix, dels dilluns als dimecres, 3 hores. Doncs la veritat és sempre que la gent pensa que és el mateix, sembla que no avances molt, però la veritat és que es millores bastant. Sobretot si tens uns professors així que t'ensenyen bé, tenen paciència i això. Finalment, tothom va poder disfrutar d'un gran dia de tenis taula. Un joc que requereix cap i tècnica.